380 persones han participat als cursos d'alfabetització digital 2014-2015. La xarxa pública local d'accés a internet n'és l'organitzadora i ha volgut acreditar els seus alumnes amb un lliurament de diplomes. Tothom és conscient que a partir d'una determinada edat, 40, 50, 60 anys, la introducció en aquestes, en aquestes tecnologies, fer-les servir, utilitzar-les, etc., és complicat si algú no fa aquest pas, no els ajuda, no els acompanya. I això és el que nosaltres fem. Per tant, gràcies a la nostra feina, descobreixen un món completament nou, un món completament diferent. Perquè la gent gran per ells és una descoberta, veuen que és més fàcil del que pensaven, que els dona moltes oportunitats de relacionar-se amb els fills, amb els nets, amb la família, amb els amics, i, i, i és una manera també de que la gent trobi com com guanyam aquestes oportunitats. Les persones que vulguin iniciar o seguir la seva formació en noves tecnologies tindran una nova oportunitat al setembre quan s'obriran les inscripcions als cursos.